En aquest moment, l'Ajuntament d'Alacant es veig obligat per un recurs del Partit Popular a llevar-li a una plaça el nom de plaça de la Igualtat i posar-li plaça de la Divisió Azul, quan tots sabem el que va ser la Divisió Azul, que va ser còmplice del règim nazi i va lluitar al costat dels nazis en la, en la Guerra Mundial, pues doncs és una cosa molt dolorosa per a qualsevol demòcrata. Algú imagina que en Alemanya se cambiara una placa de una plaça, la Plaça dels Drets o la Plaça de la Igualtat, per la Plaça de la SS? Per què el Partit Popular preferís la divisió en azul a la igualtat? Per què preferís els nazis a la democràcia? Per què preferís el horror a la convivència?